Avui tenim preparat per fer una freixura de Pasqua, una freixura de mas, amb verduretes i els seus corresponents ingredients. Freixura de Pasqua. Ingredients. Una freixura de mes. 6 greix tenres, 200 grans de pèsols, 12 faves tenres, 12 carxofes, 6 patates grosses, un manat de fonoll, sal i oli. Per començar, fregirem les patates, que és el primer que se fregeix perquè l'oli és clar. I primer se fregeix les patates i després se freixura. Anirem posant les patates, així que anirem fregint, anirem fent les coses. Anirem arreglant els greus perquè ja són de temps un poc avançat i tenen molt de granat i hem de llevar tot el que sigui dolent, perquè si no, ens trobarem que llavors no serà bo. Mentrestant, els veïnets, les patates, van fent la seva via. Ara acabarem de tallar la freixura, perquè la tenim mitjada, i ara l'acabarem de tallar perquè tot d'una amb frites les patates és el primer que se fregeix. Traurem les patates perquè ja són cuites i anirem fregint lo de més, i així anirem fent. Ara una vegada la patata frita i tirarem la freixura i que calgui. Posarem un poc de sal. Ara mentre que mos cau la freixura anirem tallant la carxofa. I la deixarem sempre en remull perquè no mos torni negra. Llevarem la freixura perquè ja és més o menys cuita. I la mesclarem amb les patates i ja va fregir el de més. Ara vinga, ara hi posarem les faves tendres, tallades ben petitotes, i així tot anirà fent la seva vida. Cada cosa que posem, cada pic, hi posem la seva sal, més o menys, i així no mos equivoquem de massa. Ara hi posarem les carxofes i que vagin coguent. I així successivament fins que hi tinguem tot el que hem de posar. Ara hi posarem els xícharos i que vagi coguent tot. I així el grell també li posaré ara perquè així tot courà amb un pic. Un poquet de sal. Ara com que ja ho tenim tot dins la paella, menys el fenoll. I el fenoll se talla i se posa al darrer, just una remenada i se serveix. Ara ja està a punt per tirar el fenoll, dona-li una remenadeta i posar-ho dins la greixonera. Ara remenat un poc, que el fenoll s'amostia almenys en la calentor, i llavors mesclarem tot dins la creixonera i una rebetjada i ja estarà. I pintura, si d'un sort haurà sortit de bona, i si no és un sort, no ho serà tant. Ara ho tastarem. Serà bona. Ara vinga, la posarem aquí i el que sigui estat, sigui estat. I ja, això és el fruit de Pasqua. I ara que acabem la coroma, el que ho vulgui fer, el podrà fer, perquè ara és el moment de que més o menys es estén de menjar això.